Deu fer un 45 anys o 46, vaig venir en aquest mateix lloc i me vaig seure a esperar que obrissin la Facultat de Ciències per poder entrar. No pensava fer aquí tant d'anys fent feina, no? Només pensava passar una temporada i ha estat la meva vida. En el fons ha estat una ruta iniciàtica, una ruta d'aprenentatge. Aquí de dins no deixes de ser un estudiant, fins, encara que quan ja surt jubilat has après a ser un estudiant, però durant tota la vida. Aquest segurament és el principal aprenentatge que m'he trobat en aquesta casa.